No sé si us passa, però jo crec que estic saturat. Aquest passat cap de setmana vaig tenir 3 dies de festa a la feina, seguits, consecutius, o sigui, per mi era quasi com fer un pont, o sigui, una cosa molt especial i vaig dir, bé, aprofitaré 1 per avançar feina, 2 per mirar alguna pel·lícula. Adivineu què va passar? Vaig mirar la pel·lícula? No. Vaig avançar feina? Sí, això sí, perquè avançar feina sempre estic a temps, sempre m'agrada avançar feina. Però clar, m'he quedat amb l'espineta clavada de que no vaig acabar mirant cap pel·lícula, cap sèrie, res. Per sort vaig llegir, ara he començat Juego de Tronos i bé, m'hi he aficionat. És una cosa molt llarga d'explicar, necessitava alguna cosa que m'enganxés, que sí, està una mica relacionat amb tot plegat. Em costa molt enganxar-me alguna cosa actualment. Per exemple, un dissabte a la nit, estàs a casa, la nena ja dorm, estàs tranquil, estàs al menjador, dius, miraré alguna pel·lícula. Primer de tot, busco les plataformes, no veig absolutament res que m'agradi. O són coses que no em desperten interès, o són seqüeles de coses que ni m'interessen, però res m'atreu. I després agafo Just Watch, que és l'aplicació que et diu les novetats i cada pel·lícula o sèrie a quina plataforma està, miro les novetats, tampoc veig res que m'agradi. I què acabo fent? Doncs per mirar alguna cosa, acabo mirant alguna cosa que ja he vist abans, pel·lícules dels 80, dels 90, dels 2000, però més recent, de l'última dècada, és que tampoc m'interessen. O sigui que el poc temps lliure que tinc no el consumeixo amb coses que m'agradaria fer. Sí que voldria mirar alguna pel·lícula, però no em funciona. Bé, però tens aquestes pel·lícules que ja coneixes, que t'agraden, saps que funcionen, però bé, quan porto una estona mirant-les, què passa? És que ja me la sé de memòria, tampoc m'interessen. I després hi ha pel·lícules aquelles que són especials, que s'han mirat molt tranquil·lament, molt concentrat i que m'agraden molt de mirar, però és que amb el nivell de vida que portem, l'estrès, no veig mai el moment de tornar-les a mirar. Quin és el problema? Que no es creen coses noves i interessants o que bé anem massa estressats. Segurament les dues coses s'influencien bastant. El que us comentava abans, estic llegint per primera vegada Juego de Tronos, Joc de Trons. La sèrie el vaig començar a mirar en el seu moment i el cert és que no em va enganxar absolutament gens. Ja sabeu que em costa bastant que m'enganxin les sèries, també s'ha de dir. Però el que he fet ara és agafar i com que ja havia provat de llegir-lo en el seu moment i no em va enganxar a través d'e-book, el que he fet és comprar-me el llibre en físic i començar-lo a llegir. No perquè tingués un interès especial a llegir Joc de Trons, és més, aquest tipus de fantasia èpica, fantàstica, mitjaval i de més, normalment no m'acaba de funcionar. Si el vaig començar a llegir ha sigut més que res perquè sabia que era un producte que potser no és la temàtica que a mi m'interessa, però que enganxa. Necessitava tenir alguna cosa que tingués ganes d'arribar a casa per consumir-la i Joc de Trons de moment m'està funcionant. Dic de moment perquè porto unes 200 pàgines i ja m'he comprat la resta de la col·lecció de llibres. Que no el llegiré un darrere l'altre com un boig perquè són moltes pàgines i tampoc vull gastar mig any de la meva vida llegint només la saga de Foc i Gel. Però ha complert la part aquella que us deia abans, que realment m'ha enganxat. Problema, no és un producte actual. Miro la cartellera, tinc ganes d'anar al cinema de tant en tant. No hi ha manera, no hi ha cap pel·lícula que em cridi l'atenció. Cada setmana intento mirar algun capítol d'alguna sèrie nova per enganxar-me, però és que tampoc funciona. I amb els llibres em passa bastant igual. Sí que intento llegir-me les novetats, però poques m'acaben despertant realment interès. Falta capacitat d'atenció? No crec, perquè sóc capaç de concentrar-me bastant bé fent feines d'aquestes de les que faig. Falta de creativitat o de originalitat en els productes nous? Segurament en part sí. I és que és cert que el que tenim en productes audiovisuals sol ser tot una repetició de coses que ja hem vist, ja sigui en pel·lícules o en sèries, però és que amb els llibres, les novel·les, em passa una cosa bastant semblant. Tot i que amb els llibres i les novel·les sí que és cert que últimament hi ha moltes sagues, sí que hi ha moltes novel·les independents que treuen un llibre i ja està, l'autor s'ho ha currat molt, està molt bé, però és que ja em recorda coses que he consumit. Porto 4 dècades consumint ficció. És normal que vegi allà on es repeteix les trames, els arguments, els personatges, fins i tot els girs de guió. Per què estic tan convençut que no és culpa meva? Perquè després, quan llegeixo un assaig, sí que m'enganxa. Paperbacks from Hell, per exemple, és un llibre que recull els llibres de terror que van aparèixer en els anys 70, 80, 90, i és un assaig que m'ha semblat molt interessant, que m'ho he passat molt bé llegint-lo i és que ha sigut un pim-pam. Per què? Perquè era original, era un tema que m'interessava, estava ben editat, estava ben escrit, o sigui que ha sigut un caramelet.
I cada vegada m'estic aficionant més a llegir això, a assajos, sobre tot tipus de temes, normalment de temes que m'interessen, però sí que m'interessen biografies, coses històriques, sobretot entendre com han funcionat certs moviments socials i culturals en determinats moments. Però amb la ficció no em passa això. És que estàs molt enganxat al TikTok, estàs molt enganxat a Instagram, a qualsevol xarxa social. Ho consumeixo més que res, sobretot per saber quins són els temes que són tendència, intentar entendre el públic actual, què li agrada, què no li agrada, ja que sóc un creador de contingut sí que intento estar una mica al dia, però no considero que estigui absolutament enganxat i per això tingui aquesta manca d'interès cap a productes nous una mica més llargs. Simplement tot el que volia consumir crec que ja ho he consumit. I hi ha pocs creadors que realment em despertin interès. Potser Stephen King, potser Chuck Palahniuk, potser Tarantino, Jordan Peele, alguns directors, alguns autors, però per regla general m'està costant bastant trobar obres originals que realment m'atrapin. No sé si a tu també et passa el mateix, si és així, sisplau, deixeu aquí els comentaris i fes una reflexió sobre tot plegat, que m'interessa. Sisplau, digueu-me que no estic sol. Apa, porteu-vos molt i molt bé i ens veiem properament aquí si és que no estic avorrit. I si estic avorrit, faré un vídeo perquè m'agrada fer feina.